Les activitats totes seran lúdiques en voltant de la temàtica de la Pasqua, però seran en anglès. L'escola on ho farem serà el CEIP Ambaixador Beltrán i serà del 7 al 10 d'abril. És 4 dies de no lectius, de vacances de Pasqua, però que sí que els papàs i mamàs tenen que anar a treballar.